Què tal, enganxats? Vicent Sanchís, director de Televisió de Catalunya, ha dit que TV3 no tanca l'estiu. És per això que hem vingut avui fins aquí, fins als estudis de Sant Joan d'Espí, per veure què és el que ens porta aquesta nova temporada de TV3. Us hi enganxeu? L'estiu a TV3 porta moltes novetats. Hem volgut parlar amb algunes de les cares que veurem aquesta temporada d'estiu, però primer, amb el responsable d'una de les àrees amb més novetats. Aquest estiu, a diferència del que ens ha passat els últims anys, hem volgut apostar per tenir continguts i des del Departament d'Entreteniment i Culturals hem pogut pensar alguns formats i alguns programes que creiem que poden encaixar molt en la temporada. Estem amb el Llucià Ferrer, el director, conductor, no? Podríem dir? Conductor mai més ben dit, perquè condueixo. D'Estranyes Parelles, sí. Explica'ns una mica què és això d'Estranyes Parelles. Mira, doncs, com diu el seu nom, agafem dos famosos, dos personatges molt coneguts i els assentem en una taula, perquè els catalans sempre això, i això és universal, tot ho solucionem envoltats, asseguts en una taula i envoltats amb un bon àpat. Sí, no? Llavors, la intenció i la premissa del programa és que aquests dos famosos no saben amb qui van a dinar, és a dir, és una cita a cegues. Com que els estius cada vegada ens estan demostrant més que van carregats d'actualitat també, hi haurà una part així com més informativa, molt d'actualitat, i una part d'entreteniment. Sí, perquè l'estiu també és viure al territori, passar-t'ho bé, fer coses pràctiques, fer coses amb la família, i nosaltres intentarem doncs, això, combinar l'actualitat més informativa i més del dia a dia amb una vida estiuenca, pràctica, divertida, distesa, de territori. I un punt fort és el no guió, no? El no guió, és el no guió, exacte. És a dir, jo sempre, quan els sento a taula, els dic una frase que em sembla que és: a partir d'ara que la conversa us porti cap on vulgui. I vaja, si us porta cap on vol. Llavors surto jo a posar una mica d'ordre a l'hora del cafè, al carajillo amb el Llucià Ferrer. Nosaltres no els hi donem cap orientació de temes que han de parlar, és a dir, ells parlen del que vulguin, nosaltres sí que tenim un llistat de temes, però no ha fet falta mai. És un programa de conversa, és a dir, que ells dos, el Nacho Vidal no sabia que es trobaria la Rola no sabia que es trobaria el Nacho Vidal, i a partir d'aquí flueix la conversa i es comencen a preguntar moltes coses de la teva família, d'això, de l'altre. Doncs estem ara amb la Viviana Vallvé, l'Anna Boades, l'Àngels Molina, presentadores i directora del nou programa, la gran aposta de TV3, dels vespres de TV3. Això no és un trio. Això no és un trio perquè som una, dues, 3 i 4 persones, que és una miqueta el que passarà al llarg de tot l'estiu, les nits de diumenge de TV3. Una mica a l'inrevés, no? Nosaltres 3 rebrem sempre un convidat o convidada que ens explicarà tot el que vulgui i més. El que vulgui ell o el que vulgueu vosaltres? El que vulguem nosaltres. Ai. Tenim una sorpresa. Farem una part interior i una part exterior, però estem connectats, que és una mica la gràcia. Que nosaltres puguem dir: Lluís, què està passant a no sé què? I el Lluís estarà ja a punt des de fora i anirem connectant a dins i a fora sempre. A la Viviana l'hem vist a l'Ànima, etiquetats, a Bestiari Il·lustrat, a l'Anna Boades el divendres, a la Marató, als especials de Merlí, la Riera o Happy Day, quin currículum. L'Àngels Molina l'hem vist últimament als matins, però ha estat molt darrere de càmeres, oi? Directora de la Marató de TV3, guionista de retrats, uns perfils molt diferents. Com us trobeu? Bé, TV3 ens ha juntat. Exacte. És això. Ens ha fet casar-nos. Ens ha fet família TV3. Sí. Quina és la cosa que ha de tenir una persona per ser convidada a Això no és un trio? Ha de tenir moltes ganes de passar-s'ho bé, ha de tenir històries per explicar, ha de tenir una personalitat d'aquestes que omplen un plató, com per exemple són el Jordi Basté, són la Pilar Rahola, són el Carlos Latre, entre molts altres que passaran per allà. Però ha de ser algú amb ganes de jugar i amb moltes coses a explicar. I algú que no li faci vergonya parlar d'ell o d'ella mateixa, perquè preguntem interioritats. I això, clar, has de tenir ganes de parlar de tu, no tothom s'hi exposa. I hem aconseguit que tant el Mago Pop com la Xenoa s'emocionin i ens expliquin secrets que no havien explicat mai en una tele. Entorns idíl·lics a Catalunya. Sí. Heu voltat molt? Hem voltat molt, mira que moreno estic. Mira, a veure. Més que jo, més que jo. Estic més moreno jo que tu, però clar, això és d'haver fet carrer, això, Bé carrer, territori. Sí, hem voltat molt per Catalunya i en llocs molt bonics. La llàstima, la temperatura, també que molts famosos les han passat canutes allò, suant una miqueta, però vaja que hem volgut ensenyar llocs que potser no són molt habituals. És a dir, el monestir de Poblet sí que és un lloc que coneix molta gent,
però hem ensenyat una zona de Sant Sadurní amb unes vinyes molt maques, hem anat a la Seu d'Urgell també ensenyant la torre d'allà de la Seu, llocs molt bonics que també la gent espero que ho aprofitin i els puguin acabar visitant. Humor, música, show, convidats, simpatia, bellesa, alegria. Estupendo, bellesa. Música! Música. Podem Joan Colomo. La banda sonora del nostre programa. Vols una altra exclusiva? Una altra, sisplau. Joan Colomo i la Radio Fórmula, que és el seu grupet, posa la banda sonora del nostre programa. I són cançons dels 70, dels 80, dels 90, d'ara i sempre, com es diu. Com deien els nostres avis. De ayer y de hoy. Clar, t'agafen unes ganes de ballar. Clar, en directe, versions en directe, exacte. Tu estàs passant bé amb nosaltres o no? Sí, ho estic passant molt bé. Veus que aquest programa farà que ens ho passem molt bé? Jo crec que sí.